Hola, bona tarda. Estem aquí en un bar de l'Eixample de Barcelona parlant amb Núria Ribó Crusat. Bona tarda, Núria, moltes gràcies per venir. Hola, què tal, com esteu? Núria, ets molt coneguda, la gent t'ha vist moltes vegades per televisió i t'ha seguit els teus articles i el que has fet, però com et descriuries tu? Qui és? Com és Ostres, si la gent m'ha vist ja hauria de saber una mica. És el pitjor que em pots preguntar, descriure a mi mateix, perquè cadascú té una idea de si mateix i els altres com et veuen, i a més com que et veuen en una pantalleta, el que escrius, el que parles, doncs cadascú es fa la seva idea. Però bé, com soc, no sé, el que vull ser és allò que en diu la gent enrotllada, m'agrada donar sorpreses i m'agrada estar envoltada d'amics, de la gent que estimo, és el que més m'agrada de la vida. En quin moment de la teva vida vas decidir que et volies dedicar al periodisme? Doncs mira, tenia com uns, no sé, potser 17-18 anys i anava a uns cursos que feien, era als 70s, sí, als 70s, encara estava Franco. Feia uns cursets de ràdio, de guió, i vaig començar amb aquest món així, tafanejant, posant-hi el nas, i la veritat és que em va començar el coquet, i quan va arribar el moment vaig decidir fer periodisme. M'agradava això de parlar, d'explicar històries i d'explicar el que passa al teu voltant, que en definitiva és el que fem els periodistes, hem d'agafar les hores. Quins són els teus referents dins d'aquest món i quins faries fora del gremi? Carai, nois, quines preguntes. Referents no està ple. La veritat és que hi ha molta gent a l'actualitat. Mira, el primer que em ve, com aquests dies estem tan envoltats seguint tots els mitjans de comunicació amb el judici i de més, i sents veus cada dia, sento un Puyal que m'agrada i l'admiro, que quan vaig començar a Ràdio Barcelona ell ja hi era, havia començat una mica abans i estàvem a Ràdio Barcelona, sento un Gabilondo que m'agrada molt, m'agrada el Cuní, admiro el Cuní, però que quan comences a dir noms, el fotut és que te'n deixes molts, i això és fotut. M'agrada molt la Lídia Heredia de TV3, la García Melero, jo penso que TV3 té unes dones esplèndides portant programes, però és que n'hi ha tantes, un vestit, una Terribas, i cadascú, uns m'agraden, la Terribas m'agrada molt com a entrevista, per exemple, hi ha gent que comunica molt bé per sobre de tot, que s'enrotlla i que té feeling, i que el que diu tu escoltes millor que altra gent encara que no coincideixis en plantejaments, o sigui que ara me'n deixo 200 més, però mira, són els que escoltant la ràdio és el que t'arriba i hi ha gent que sobretot que comuniqui bé, i en el moment de comunicar, si comunica bé, et poden transmetre idees i coneixements, que és el més interessant. I algun que faries fora del gremi? Prefereixo no parlar, els que faria fora, no. Vas ser corresponsal a Nova York i a Londres. Què vas aprendre d'aquestes dues ciutats? Sobretot d'Estats Units, on vaig estar 8 anys, vaig viure allà, però vaig recórrer tot el país, que és un país d'una immensitat, com sabeu, extraordinària, és un país de la diversitat, és un país que està en el ojo de l'huracán sempre, és un país de referència en cultura, amb el cinema, amb la música, amb la ciència, amb tantes coses, és el país més criticat del món també pel seu poder, per la seva política, per les seves ingerències, per la seva forma d'actuar, pels seus presidents. Imagina't un Trump en aquests moments el que significa Estats Units, però sí, sobreviu a tota la gent com un Trump o altres presidents que ha pogut tenir absolutament descerebrats, i sobretot aquest penso que és dels més descerebrats que hem conegut de l'època recent. He après de la gent. A mi m'agrada la diversitat i sobretot m'agrada les diferents cultures que es barregen en un país com els Estats Units, que també passa a Londres, on vaig estar però només un any, que és un país fet d'immigracions, de gent de tots els colors i cultures, i que això ja ho tenim a casa, perquè fa 30 anys, quan vaig començar als Estats Units, no hi havia la diversitat que tenia el nostre país. Barcelona era molt més blanqueta i normal, ara és un país absolutament colorit, Barcelona, Catalunya i Espanya, i això és el més interessant, aprendre de la diversitat, perquè aprens el respecte, aprens les coses que no t'agraden, però si les veus amb una col·lectivitat de gent les pots arribar a entendre encara que no t'agradi,
Per tant, entendre millor la gent és el resultat de viure en un altre país que no és el teu. Què té Barcelona que t'ha fet tornar a viure-hi? Doncs mira, si hagués estat per mi no hagués tornat. Això són directrius de les empreses, en aquest cas Televisió Espanyola, que després d'estar 9 anys fora va entrar el senyor Aznar i van decidir aquelles èpoques que estava tot tan lligat la política i els directius d'una televisió pública i decideixen que em fan fora, em fan fora al carrer. Evidentment els vaig denunciar, vaig guanyar el judici, tenia dret a tornar altra vegada a Televisió Espanyola, però estava tan emprenyada aquesta injustícia que tot i haver guanyat el judici vaig decidir fotre un camp i dir, a veure, els anys que he estat, doneu-me el que em toca i me'n vaig i començo de zero una altra vegada. O sigui que si no m'ho haguessin fotut fora, si no m'ho haguessin acomiadat, doncs potser estaria encara a televisió, que és el que més m'agrada, explicar històries i si és des de fora millor. Com ha canviat el periodisme dins de l'era digital? Doncs té dues parts, una positiva per la difusió i extensió que suposa per tot i a l'abast de tot, però aquest abaratiment del que significa en tots els sentits va en contra també de la qualitat. Les empreses, evidentment, amb aquesta inflació que hi ha de mitjans digitals, els preus s'han abaratit, els periodistes s'han perdut i l'entrada de les empreses en poder i de domini dels mitjans també fa que hi hagi veus més úniques, és a dir, se sap que la comunicació és el poder i tothom vol tenir una participació en una empresa de comunicació. És a dir, pot ser, ara mateix veig el Planeta, el grup aquest, el grup l'altre, als Estats Units hi ha empreses de qualsevol mena o a la resta d'Europa, però tenir un peu posat dintre d'una empresa de comunicació significa poder. La comunicació és poder, és estendre el teu missatge i aquesta és la part més negativa que coincideix també amb el tema aquesta entrada massiva d'empreses. Es redueix la veu en el moment que les empreses, sense cap finalitat periodística sinó de poder, entren en aquest món. I evidentment l'era digital ha fet que tots ara amb un telèfon puguem estar a l'accés. Ara mateix estic parlant amb tu i s'està fent un judici, podria entrar i veure el que passa, no sé, aquesta facilitat que tenim a la informació és magnífica, s'ha democratitzat la informació, arriba a tothom, però pel mateix regla de 3 arriba a tothom també les fake news, les notícies creades, les mentires, la veu de tothom. Tu ara entres, fas un tuit o en una pàgina dius el que et sembla i no necessites cap comprovació. I periodisme és contrastar el que es diu. No sempre passa, per tant tenim un magma, un panorama de veritats i de mentides que dificulta al lector i al ciutadà poder distingir el que és la veritat. Per tant, exigeix molt més de la persona estar preparat per encarar-te amb un mitjà i depèn de quin mitjà saps que és només el vomitar el que a tu et sembla i allò crees un estat d'opinió, que és el gran problema i el debat que hi ha arreu del món amb les notícies falses, les fake news, durant campanyes i tot que es veu, creen un estat d'opinió que difícilment després es pot rebatre quan es reconeix que és mentida. I aquest és el gran drama, la facilitat d'estendre informació amb el perjudici que significa la barreja de la mala informació o de la mentida. Quin paper ocupa o hauria d'ocupar les imatges en el tractament de les notícies? Creus que és necessari ensenyar-ho tot? S'ha de puntualitzar. Les imatges són importantíssimes, a més sempre s'ha dit que una imatge val més que 1000 paraules, a vegades és discutible, però si estàs fent televisió el que tens que fer és donar és imatge, és veritat. La ràdio, per això està la ràdio, que com un telèfon pots entrar, abans jo me'n recordo que no hi havia els mòbils, doncs entraves des d'una cabina, estaves al carrer i podies entrar en directe amb el teu estudi de ràdio i explicar les coses. En televisió necessites una sèrie de mitjans, d'instruments i d'equip
que fa que de vegades les coses no siguin tan ràpides. En aquest moment és veritat que són ràpides perquè amb el mateix mòbil teu estàs gravant i pots transmetre. O sigui, estem en un punt molt decisiu i també perillós i de control. Si totes s'han d'emetre, és el gran debat. És el gran debat que continuem tenint els periodistes. Per exemple, quan es parla d'assassinats, de terrorisme, difondre segons quines imatges és bo o és dolent. Quan es parla, se li dona més publicitat al grup terrorista, en el moment que se'n parla. Quan hi ha la violència contra les dones, fins a quin punt la difusió també, la difusió que no té la mateixa proporció que altres notícies, perquè sembla que el terrorisme ocupa una portada i la violència contra les dones, ara perquè s'ha posat més en marxa i s'ha espavilat més, hi ha més pressió perquè les dones ja fa molt de temps que hem sortit al carrer, hem protestat i realment és una força imparable, però realment la part que ocupen els mitjans de comunicació, la violència o tot el relacionat amb les dones continua sent molt minoritari, com continua sent minoritari, aquí està el quid de la qüestió, que dirigeixin mitjans. És veritat que en televisió n'hi ha, a les públiques on hi ha més dones en llocs de decisió, en llocs presentant programes, però tu mira diaris a Catalunya, en aquests moments, i dels grans diaris, només hi ha el diari Ara, que està dirigit per Estervera, per una dona. Els altres estan dirigits per homes. Me n'anava ja de la imatge. La imatge crec que s'ha de veure cada cop si s'ha d'utilitzar i com s'ha d'utilitzar. És difícil contestar amb un sí o amb un no. Jo soc més partidària d'anar al sí, però sempre amb un segons com, analitzant ben bé si aquella cal. Jo recordo quan en ple debat del terrorisme d'ETA, quan matava contínuament, va haver el debat entre els periodistes, dir, si estem parlant molts d'ells, ells el que volen és tenir aquesta propaganda dintre dels mitjans, ser protagonistes. Recordo un atemptat que va haver a Barcelona, un guàrdia urbà que van assassinar a la Diagonal, a l'alçada universitària, i la Vanguardia crec que ho va treure, es veia un cotxe, es veia una taca de sang i la gorra de l'uniforme del guàrdia urbà allà sobre. No el cos a terra, ni la sang, ni no sé què. Sempre és un debat polèmic i continuarà existint. Però pensa que aquests debats, el sang i fetge ven, desgraciadament, això és el que ven, i ven vol dir tindre audiència. I moltes vegades, jo diria que masses vegades, els escrúpols, no hi ha escrúpols en publicar segons quines coses. Hi ha una manca d'escrúpols moltes vegades en publicar i en tractar els temes d'una forma absolutament frívola, com passa en molts programes de matí o de tarda que es converteixen en programes de divertimento i estan parlant de pura informació, però li donen un toc molt més obert, festiu, cridaner i menys seriós. Però això té audiència i aleshores tornem a estar amb el quid. Què és el que hem de fer? Jo crec que les notícies s'han de donar i la imatge, jo soc partidària quan més millor, però molt controladament i amb un bon text i ben contrastat. O sigui, la clau del periodisme és contrastar sempre la informació. Com a coneixedora de la figura de Hillary Clinton, de la que vas escriure un llibre, què penses, o dos? Sí. Dos. Què penses que va passar per acabar sent derrotada per Donald Trump? Mira, és terrible perquè jo penso que és la persona més preparada per ser presidenta d'aquell país. Jo sempre dic que aquell país és ser president del món per la incidència i la força que té aquell país i el poder, la influència, etc. Però ella ja va perdre en les primàries anteriors amb el senyor Obama, amb Barack Obama, quan es van presentar primàries dins del Partit Demòcrata. Ella ja va perdre en aquell moment les primàries. O sigui que la conclusió final és que encara hi ha
primer, un sostre de vidre inicial, perquè en aquell cop a la primària era un negre i una dona, les dues grans minories que hi ha a qualsevol país, però sobretot als Estats Units. Aleshores, l'home està per sobre. O sigui, el sostre de vidre de les dones va quedar en evidència. I en el cas ja, quan perd amb Donald Trump, és terrible perquè s'han fet 1000 anàlisis, però ho estem veient a Europa, ho estem veient aquest populisme, aquesta pujada de les dretes i sobretot del populisme, que respon a un malestar molt generalitzat que hi ha a la majoria de països. És a dir, hi ha un malestar amb la classe política que no respon, que no te n'enfies, manca de confiança. Hi ha un malestar per una crisi política i no hi ha resposta per part dels governs a una crisi política. Aleshores, arriba un punt d'explotar i que pensen, quan pitjor potser millor, rebentem-ho tot i comencem de zero. Això ha passat a Filipines, ha passat a Brasil, als Estats Units perquè és el que té més influència i te'n fas creus de veure com un home d'aquest baix nivell polític pot governar un país amb aquesta forma tan descerebrada i perillosa de fer-ho. Però estem veient que els ultres també estan creixent a Europa, ho veurem també desgraciadament a les europees del 26 de maig. O sigui, estem veient un Salvini, un govern amb l'ultradreta a Itàlia, estem veient alguns plans també el que hi ha a l'ultradreta, hi ha països nòrdics que també hi ha ultres, o sigui, aquest moviment populista, malauradament, està creixent, però la cosa principal era una dona contra un home. Doncs continua havent-hi un sostre de vidre respecte de les dones, inclús en el país Estats Units, que va ser dels promotors en l'alliberament de diferents segments socials, com gais, el moviment dels negres, contra el racisme de les dones, els moviments feministes, neixen als 60 als Estats Units. Un país que és el que ha lluitat, es troba finalment contra si mateix, veient que hi ha un sostre de vidre, que és el que va patir Hillary Clinton, que insisteixo, crec que és la persona més preparada de la història recent per presidir un país, i més aquell. Sobre Brian. Què opines de l'aparició del Vox en l'esfera política nacional? De Vox, doncs mira, respon una mica a la continuació del que em preguntava l'Alexandra. Aquest creixement dels populismes que és terrible perquè hi ha una desconfiança als polítics establerts, inclús a la nova política que va néixer amb un 15M, que és Podemos i tots aquests grups que hi ha a tot Espanya i a Catalunya, que van pensar que seria com allò, com una alè d'aire fresc de nova política. La nova política en aquests moments, malauradament, es desmunta i té els mateixos problemes interns que té la vella política. I amb aquesta totum revolutum de plantejaments emergeix que no es crea un sector social que ve del Partit Popular, que es desfà del Partit Popular perquè està molt més a la dreta del Partit Popular. O sigui que això ja existia, el que passa que no hi havia el caliu suficient, però no s'ha acabat una crisi econòmica terrible, una crisi de confiança terrible, una corrupció galopant en el partit que ha governat el país i que per tant va ser el motiu que va propiciar una moció de censura que guanyés el socialista Pedro Sánchez. O sigui, tot aquest és un còctel explosiu que el ciutadà que estem votant diu ja n'hi ha prou. En el fons, quan hi ha disbauxa, quan hi ha inseguretat als carrers, quan l'economia no va bé, la gent que demana interiorment és madura, sense arribar a pensar aquesta madura que pot arribar a ser. Doncs això és madura. Això és madura, això és tornar a les catacumbes, això és tornar enrere, com diuen, els drets de les dones, sobre l'avortament, sobre el gènere, tot el que hem avançat, que ens ha costat, però que no pararem, és el que es vol carregar aquests moviments ultres i és el que, evidentment, hauríem de tots pensar-hi a fons i pensar molt bé quan votem el 28 d'abril i quan votem el 26 de maig. Què t'agrada més fer a ràdio? Televisió, escriure o quins projectes tens? A mi m'agrada molt la ràdio i la tele.
La veritat és que m'agrada molt la immediatesa. Escric una mica, però l'escriure, com que m'agrada la immediatesa, sempre és una cosa que escrius pensant quasi bé si és un article per demà, encara que les publicacions digitals també, encara que sigui per un diari en paper, com havia escrit molts anys amb El Mundo o altres diaris, l'escrius uns dies abans perquè es publiqui, però ara ja les edicions digitals també te'l posen. Però jo em quedaria amb la frescor que té la ràdio, que és encara més ràpida que la tele i que no té cap impediment ni cap... Però la televisió també m'agrada, jo penso que són els mitjans amb els quals he treballat sempre i, bueno, els llenguatges són diferents perquè quan tens el suport de la imatge tu no has de parlar tant, has d'explicar altres coses que la gent ja no ho estigui veient. Quan la ràdio no veus, has d'explicar fins i tot, ara hi ha aquesta mani aquí, doncs intentar explicar la gent que hi ha, com és, si és ràdio. En canvi, si ho estàs veient per la tele, només cal que obris la càmera, vegis la mani que està avançant per Gran Via o el que sigui, que ja hauràs de donar altres tipus d'informació que no la descripció. Quin era el teu color real de cabell? Era, ja et dic bé, castany, normal i corrent, sí, però em vaig passar al vermell i del vermell aquest, i espera. Bé, moltíssimes gràcies doncs, per aquesta entrevista, Núria. El que sí, abans de dir-te adéu, ens agradaria que ens recomanessis o ens diguessis una cançó que ha estat important a la teva vida, o que t'agrada molt, i el motiu. Clar, jo crec que que és important que hi ha cançons d'actualitat que et poden agradar, però jo sempre fins et dic aquestes ferides. Quan em mori que no vull res, vull que soni el Prince i Purple Rain i Serrat. Que no me'n recordo mai del títol, que és allò que em quedo, a este techo le falta una mano de pintura, que diu que està tan enamorat que mira el sostre i veu que li falta una mà de pintura, doncs bé, m'agradaria aquesta del Serrat m'agrada molt, i Purple Rain del Prince, aquesta, i que la gent s'aixequés i ballés, perquè és una de les cançons que més et posen i que van creixent absolutament allò, que vas pujant i que la gent acabaria ballant, que és el que vull, que la gent balli, que es diverteixi. Moltíssimes gràcies, Núria, i fins aviat. Que vagi molt bé.